sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació, i anunciàvem que avui volem parlar de la gira zapatista i també de la xarxa solidària, de la xarxa solidària, de la xarxa per la vida que s'ha creat, també que es presentava diumenge al Parc Alcosa, a la plaça Poeta Miguel Hernández. Comencem a parlar d'esta gira per la vida, d'esta gira zapatista. Yo creo que lo fui a decir también, pero si lo que no tengo, lo que es para ahora, como la oficina. Bueno, primero de todo, eso, gracias por venir, porque sabemos que a la periferia siempre cuesta trasladarse, que el transporte hacia aquí no es bueno, ni en tren ni en bus, hay poca constancia y pocos trenes y autobuses que lleguen aquí. Así que primero de todo, muchas gracias por haber hecho el esfuerzo de venir, para nosotros es muy importante. Y bueno, el comunicado de la Xarxa Solidaria Chira por la Vida, vamos a empezar con ello. Y luego seguimos dando voz a todas las luchas del territorio que están aquí presentes y que también sería interesante que pudieran aportar qué sentido tiene su lucha con esta gira por la vida que empiezan las compañeras zapatistas desde allá de México. El pasado 1 de enero, coincidiendo con el 27 aniversario del levantamiento zapatista, el Ejército Zapatista de Liberación Nacional nos invitó a comprometernos con la Declaración por la Vida, partiendo de la certeza de que la lucha por la humanidad es mundial. En esta declaración se anuncia la visita de una delegación mexicana para encontrarse con las luchas de abajo y a la izquierda de Europa. La delegación estará conformada mayoritariamente por mujeres pertenecientes al Congreso Nacional Indígena, el Frente de Pueblos en Defensa del Agua y de la Tierra, de Morelos, Puebla y Chalaca, y el Ejército Zapatista de Liberación Nacional. Tal y como dice la declaración, la visita tiene como objetivo realizar encuentros, diálogos, intercambios de ideas, experiencias, análisis y valoraciones entre quienes nos encontramos empeñados desde distintas concepciones y en diferentes terrenos en la lucha por la vida. Para que todo esto sea posible, desde diferentes lugares de Europa, de abajo, nos hemos organizado con la intención de hacer realidad esta travesía por la vida. Una oportunidad para reconocernos y fortalecernos desde las diferencias y desde todo aquello que nos hace iguales. Una travesía que quiere convertir en real esa esperanza que hace décadas lanzaron al mundo los zapatistas. Un mundo donde quepan muchos mundos. Aquí en el territorio rebelde, aquí cada quien pone el lugar donde realice la presentación. Aquí en el territorio rebelde del Parque Alcosa, hoy queremos celebrar el nacimiento de la Xarxa Solidaria Gira por la Vida del País Valencia. Espacio del encuentro donde diferentes colectivos, asambleas, organizaciones y personas nos hemos tejido para hacer posible este sueño irreverente, así como para reafirmarnos en el empeño colectivo por defender la vida y sostener la vida. Somos parte de la Xarxa, colectivos y organizaciones de defensa del territorio y la vivienda, la soberanía alimentaria, migrantes, antirracistas, feministas, ecologistas, de solidaridad internacionalista y economía social, así como centros ocupados y autogestionados. Una red diversa formada por personas autóctonas y migrantes, jóvenes y no tan jóvenes, pertenecientes a los diferentes territorios urbanos y rurales del País Valencia. Estamos caminando aún nosotras, lleno de colores, de nuestra tierra con el latido de las luchas por la vida de los pueblos y los territorios. E invitamos a todas las que, a todas las que vibren con este llamado a ser parte de esta red. Mañana 3 de mayo es un día simbólico importante en el calendario maya en el que se celebra el Día de la Santa Cruz, King Cruz. Es el día en el que se da las gracias a la tierra por el agua y por la vida, tiempo de la nueva siembra. Y no es casual que por ello inicie este día la travesía zapatista. Desde la terreta saludamos emocionadas a la primera delegación conformada por 4 mujeres, 2 hombres y una otroa que mañana comentará el viaje transoceánico, deseando recibirlas con la misma alegría, humildad y hospitalidad que siempre nos han recibido en su territorio. Aquí perdura la lucecita que nos regalaron las compañeras zapatistas, iluminando nuestros pasos. En estos tiempos de incertidumbre, en los que el capitalismo se reproduce, muta, avanza y nos paraliza, este encuentro nos da esperanza y coraje, nos zarandea y convoca a encontrarnos, reconocernos, unir fuerzas
y celebrar que seguimos juntas resistiendo, latiendo y luchando a 2 de mayo del 2021. Y de momento alguna de las colectivos, asociaciones que están dentro de esta red son el Parque Alcosa, estamos aquí, Intersindical Valenciana, Mujeres, Voces y Resistencias, Programa en Construcción Radio Clara, Coordinadora Obrera Sindical COS de Lorta, el PUT, Espai de Lliure Aprenentatge, Confederación General del Trabajo, CGT, SPG Ecollaures, Entre Pobles, Periferies, CETSALA, La Tetera, MOC, Cabañal Lorta, CCA Lorta, Asamblea Solidaritat amb Mèxic del País Valencià, Asamblea Feminista de València, Entre Barris, Comitè de Solidaritat con el Kurdistán, BDS País Valencià, La Verdulería Castelló, SOS Natura, Denia, Obrim Fronteres y For de Barraca. Ya decimos que son muchas más, no están todas aquí y seguimos abiertas a que sigáis participando de la red. Nada, por nuestra parte ya dejarle el micro a nuestro compañero Tony y a partir de aquí iniciamos esta ronda de micro abierto para que todas las luchas que estáis aquí podáis compartir con nosotras qué significa esto de la lucha por la vida o la gira por la vida. Continuem a Lliure Directe a Radio Clara i si volien començar esta entrevista escoltant el manifest que, com dèiem, diumenge se presentava al Parc Alcosa d'esta xarxa solidària Gira per la Vida. Tenim així els estudis amb nosaltres a Ruth Moyano, ella és companya de l'Assemblea en Solidaritat amb Mèxic, integrant d'esta xarxa solidària. També tenim amb nosaltres el company Juan Ramon Ferrandis, secretari d'Acció Social de la CGT del País València i Múrcia i també integrant d'esta xarxa solidària. Bueno, primer que res, bon dia. Bon dia. Bon dia. Com dèiem, volíem avui que vinguéreu així i ens contàreu vosaltres, a banda d'escoltar este manifest que escoltareu, que es contareu, us explicareu de primera mà què és això de la xarxa solidària i d'esta gira zapatista i com és que els companys i les companyes zapatistes venen cap així. Ruth, comença tu. Molt bé, d'acord. Pues a veure, l'octubre passat l'EZLN va fer una crida internacional on va anunciar que aquest estiu del 2021 tenien intenció de fer el que ells anomenen una invasió consensuada d'Europa. Un poquet amb la intenció de desfer allò que des d'Europa es va fer amb Amèrica, desfer-ho però de forma consensuada amb totes aquelles persones que estan resistint a aquesta super-Europa capitalista on ens ha tocat viure. Arran d'aquesta convocatòria, així al País Valencià, des d'ASMEX, vam llançar la idea d'intentar vertebrar totes aquelles àrees que s'estan treballant en el nostre territori, àrea de migració, de defensa del territori, de feminisme, centres socials, soberania alimentària, bueno, en fi, tots els eixos de lluita que estem convivint així, intentar vertebrar-los d'alguna manera per a poder rebre a les companyes zapatistes. I d'ahir va ser que el passat mes de gener, el dia 22, vam tindre la primera assemblea online i vam decidir conformar la xarxa solidària Gira per la Vida del País Valencià. Mm-hmm. Un poquet d'ahir ve la història. D'ahir ve tota la història. Ferrandis, conta'ns un poc també com s'involucreu, o bueno, ja explicaves ahir a la tertúlia la importància que té també per a la CGT esta visita dels zapatistes, no? Sí, bueno, evidentment la CGT des de pràcticament la seva creació s'ha importat molt la lluita zapatista i com se desenvolupa la vida en els territoris, sobretot de Chiapas. Ha sigut pràcticament una lluita que hem portat salvant la distància també des de l'estat espanyol, perquè la CGT s'involucra molt ràpidament i creiem evidentment que ara tenim que donar tot el màxim suport a aquesta xarxa i a aquesta lluita. Entenem que dins de la nostra idiosincràsia, de la nostra manera de veure el món, és important recalcar
que n'hi ha alternatives a este món capitalista, a este món agressiu en el medi ambient i a més drets socials, i que n'hi ha una altra manera, i aquesta manera és pues, un govern horitzontal fet per persones properes i que evidentment siga un bon govern com diuen elles. I bueno, això ha estat ahí, està durant 27 anys, té la seva part positiva, positivíssima, diria jo, i bueno, pues ara en els últims anys pareixia que s'havia quedat un poc relegada, no? Jo crec que la intenció tant d'aquestes persones que venen a Europa i que aniran a altres continents pràcticament és tornar a visibilitzar quina és aquesta lluita i quina és aquesta alternativa. Per tant, com elles diuen, pues va ser un encontre mutu en el que es van a dir quines són les seues lluites, però també venen a escoltar quines són les nostres lluites i què podem aprendre unes d'altres. Ruth, quines són les lluites? Quines són aquestes lluites que venen a contar-nos, a explicar-nos les companyes zapatistes? Fonamentalment és la lluita per la vida. Fonamentalment és la resistència, salvant les distàncies. Si ens fiquem un poc a analitzar quins tipus de resistència podem trobar ací i quins tipus de resistència podem trobar allí, al final se n'adonem que estem resistint per viure, per una cosa tan bàsica com és viure, com és lluitar contra els megaprojectes que tant ací com allí, com en qualsevol lloc del planeta, intenten com a primer pas sempre la expropiació del territori, la destrucció del territori, per a partir d'ahí donar pas a que les multinacionals puguen pues, arrasar en tot el que vulguin. I jo pense que, mira, justament una de les coses boniques que està passant arran de la creació de la xarxa ara mateixa, estem al voltant de 40 col·lectius i organitzacions. No són poques, eh? Són moltes organitzacions. Sí, de fet, mira, volia comentar per a que no s'oblide que la xarxa no només s'ha presentat a València, sinó que el dia 3 es va presentar simultàniament també a Castelló. Aleshores, ixa proposta, ixa espill que sempre s'han ponsat els zapatistes davant, no? Ixa missatge de que cadascú, des de la seva geografia, des del seu temps, des de la diferència també, per què no, ens pararem, ens mirarem, ens ficarem com un espill davant, no? De dir, bueno, no es tracta només que els col·lectius puguem solidaritzar-se amb les lluites de baix a l'esquerra de Mèxic, sinó que els col·lectius siguin capaços de veure què està passant en el seu territori, de quina manera estan expoliant el seu territori, i a partir d'ahir trobar-se, retrobar-se, mirar-se, vertebrar-se, veure de quina manera podem caminar des de les diferències, però caminar d'alguna manera juntes per a poder fer plantar cara a tota aquesta amenaça tan... És que, clar, estem parlant de conceptes molt bàsics, com és la vida. La vida, és que no és una... no és una exigència tan gran, no? Poder viure dignament, poder tindre la teua terra d'acord a com els teus avantpassats l'han cuidat. I, bueno, pues això és una de les coses que jo pense que des de Mèxic volen traslladar cap a si. I sa proposta, com deia Ferrandis, de veure de quina manera juntes podem fer podem ampliar esta resistència. Sí, perquè quan es feia el repàs d'algunes de les organitzacions que pertanyen a la xarxa, un ventall molt ample. Molt. Molt, molt. No només un ventall molt ample d'organitzacions, sinó també un ventall molt ample d'edats. Sí. En la xarxa ara mateixa estem convivint persones de 18 anyets fins a 70 i pico. Està resultant un espai realment molt bonic, un espai de trobada realment molt divers, molt divers alhora que molt semblant. Està resultant un espai molt bonic el que s'està creant. Lògicament començarem en gener. Ara un poquet estem encara començant a caminar, però sí que esperem que aquesta xarxa no només tinga com a objectiu el coordinar l'arribada de les companyes zapatistes, sinó que també ens permeta la creació d'aquest espai tan necessari de coordinar-nos en el nostre territori. Sí, és, com diu, una bona oportunitat que s'obri, no, Ferrandis?
Sí, efectivament. Des d'ací vull agrair a totes les organitzacions, a tots els col·lectius que estan implicats, perquè demostren que és possible, no? I que aquesta pluralitat sempre pot haver algun denominador comú que ens unisca i que puguem fer... que tinguem un compromís, almenys en certes. Evidentment, el pluralisme és tan ample que si agafarem totes les organitzacions una per una, pues tindrem algunes coses en comú, però també tenim diferències. Jo crec que és loable i crec que l'esforç és molt bonic, o sea, veure com viure organitzacions totalment diferents per un motiu com este, i a edats també, com deia Ruth, molt diferents, pues és un motiu d'agrair-ho, però a més reconfortant, quan es juntem tantes persones, perquè moltes vegades pareixen que estem soles en l'univers, i quan veus a tantes persones al voltant, pues te dones compte que la teua lluita és la de moltes persones també. Ens pregunten per Facebook quines són les persones que vienen des de Mèxic a Europa. A veure, en principi estava prevista l'eixida el dia 3 de 7 companyes en vaixell des de Mèxic. Finalment, i sembla que per motius climatològics van eixir el dia 2 de vesprada i arribaran la segona quinzena de juny, no tenim una data concreta encara, i serà només la primera delegació que arribarà, que és la que arribarà en vaixell per tot el simbolisme que implica arribar en vaixell a Europa, igual que des d'Europa s'arriba en vaixell a Mèxic. Però, i pendent encara de tindre dates concretes, a partir d'ahir continuaran venint, sembla que fins a 160 persones de diverses lluites de baix a l'esquerra de Mèxic, que ja aniran arribant en avió. Però de moment no tenim encara cap data. Arribaran al port de Vigo, això sí que ho sabem, però no tenim encara ni cap data d'arribada concreta ni tampoc cap data de com se va a recórrer Europa. És a dir, si et pregunte, anava a preguntar-te el planning d'esta gira, encara no està tancant, no? Diguem-ne. No, el que estem fent, el que estem plantejant, com que no tenim dates concretes, és un poc planificar activitats amb dates obertes, que permeten després, pues, per exemple, sembla que una de les activitats que segurament farem serà una trobada de lluites al CCO a l'Horta, però sense data. Els estem enviant informació i els estem enviant propostes que després ens permeten poder anar adaptant-se tant al nombre de persones que puguen arribar al País Valencià, que tampoc ho sabem, com a les dates en les que arriben, perquè clar, és tot el continent europeu, vull dir, són tantíssimes lluites i tantíssimes resistències que ara ve la part complicada en el sentit de veure de quina manera es poden quadrar. Clar, ho estaves dient, és una gira per tota Europa. Per tota Europa, sí. I la xarxa, en estos moments, bueno, com dieu, el que s'està fent d'una manera o d'una altra és tractar d'organitzar aquestes activitats, no? És la funció que va tindre la xarxa, Ruth? La xarxa és com t'estava comentant, que en un principi sí que naix com a un espai on coordinar la vinguda de les companyes zapatistes, però sí que pretenem que en el caminar en el que ens trobem puga convertir-se en un espai de confluència de diferents lluites. I això és la idea. El roce hace el cariño. Exactament, no? I la veritat és que des de la primera reunió, que a més va ser en context pandèmia total, tot online, vull dir que realment fins diumenge passat moltes persones no s'havíem trobat físicament. I va ser curiós com quan des d'ASMEX vam llançar la convocatòria, pensarem quina serà la reacció de la gent pensant estem en una pandèmia, com anem a fer-ho? I va ser una reacció boníssima. La veritat és que s'hem trobat en moltíssimes persones molt conscients de que més enllà de la pandèmia continuen les persones migrants intentant arribar al continent europeu, continuen els desnonaments, continuen les agressions masclistes, continua expoliant-se el territori. Vull dir, és un poquet el dir, jolín, això continua passant. Hi ha una pandèmia, però més enllà del nostre benestar sanitari, tot això continua passant i no pot ser un aspecte paralitzador la pandèmia. Efectivament, pues, totes les mesures, tot el que calga, totes les mesures les complirem, però que no ens enganyen. A banda de la pandèmia, arreu del planeta continuen passant moltíssimes coses i no podem fer com si no passaren. Aleshores,
va vindre com d'una forma molt natural. La veritat és que tots els col·lectius i organitzacions van estar d'acord que sí, que avant, que ja veuríem com ho anàvem fent i que en segons anàrem venint les coses, aniríem resolent. Clar, Ferrandi, perquè és una oportunitat que no es pot perdre, no? No, evidentment creiem que és importantíssim. És un fet històric, diria jo, que 160 persones vinguin a explicar-nos què és el que ha passat en els últims anys, quin és el seu propòsit futur, i que vinguin de manera personal a fer-ho, a compartir les nostres lluites amb les seues, creiem que és excepcional, no? I per tant, jo crec que això és la resposta a la que se referia Ruth. Va ser una resposta perquè moltes persones conscienciades, sensibilitzades amb aquest tema, pensem que això és històric i que n'hi ha que donar tot el màxim suport. Com bé dia Ruth, la agenda està oberta i continuarà oberta encara un temps, hasta saber quantes persones vindrem i quants dies i què és el que podrem fer. Però, evidentment, s'anunciarà on calga, sobretot així a Radio Clara, evidentment, quina va ser aquesta agenda i que estarà oberta no solament als col·lectius que estem participant, sinó a tota la ciutadania, evidentment. Mm-hmm. Ruth, per estar informades del que va sent la gira i del que aneu es va moguent des de la xarxa, sé que esteu present ja a xarxes socials, no? Sí, efectivament, ara mateix tenim... I que ahir va haver un tuitazo que estàveu comentant abans, sí, no? El tuitazo era a nivell europeu, sí. Ara mateix tenim un perfil de Facebook que es diu Gira per la Vida País Valencià. Tenim també un canal de Telegram que es diu Gira per la Vida País Valencià. I en tot cas sí que animar, bueno, si alguna persona individual, no cal que tampoc forme part de cap organització, té algun interès en contactar o en formar part de la xarxa, també hem creat un compte de correu que es diu comunicació gira per la vida país valencià @raisa.net. Ara me confirmarà Ferrandis el correu, que no me'l sé de memòria. Que ens poden contactar. La propera reunió l'anem a tindre el divendres. Ens estem reunint aproximadament cada 3 setmanes. I ara ja sí, una vegada passada la presentació, anem a centrar-se directament en plantejar ja activitats més concretes i també, bueno, pues veure de quina manera comencem a finançar el poder dur endavant tot este projecte. Sí, perquè sí que han hagut, diguem-ne, han hagut vies de finançament a partir, bueno, si no m'equivoque, hi ha ben una espècie de joc de taula, no? Si no m'equivoque, i també des de la distri de CGT sé que s'estava distribuint també un cafè per finançar la gira, per finançar també esta acció, no, Ferrandis? Sí, bueno, està en la distri tant els jocs que s'anima a tindre allà a disposició com el cafè, però està també en tots els col·lectius, sí. I se pot demanar inclús directament. Nosaltres farem, perquè enteníem que de manera individual és molt difícil en la xarxa demanar... quantitats grans, no? Efectivament, entonces pensarem que era una bona manera, després les persones que vulguin participar i que vulguin col·laborar, pues tindrà a disposició este cafè. Va haver també més merchandising i van haver des de samarretes, mocadors, etcètera. Però bueno, això ja crec que ho anirem anunciant, xapes, etcètera. De moment el que n'hi ha són els xocs, un xoc que a més reflexa molt bé quina és la... un xoc didàctic que a més comporta pues, jugar a resoldre algunes de les reivindicacions del món zapatista i de més, i crec que a més és molt, molt il·lustratiu i que bueno, pues, creguem que és una aposta molt forta. Pot ser que parega una miqueta car, perquè crec que són 40 euros, però una bona part va dirigida a la gira i per tant no solament és el preu del xoc, sinó la solidaritat per a que puguem vindre. Recordem que són 160 persones, moltíssimes persones, i cal que la xarxa és molt extensa, són molts diners també el que fan falta per a que vinguin i evidentment pues, n'hi ha que fer un esforç en aquest sentit també. Ruth, sense acaba el temps, tu què me deies? Ficaràs alguna cançoneta pel mig, no? Jo deia, se'l va a fer curt, així que afegis el que creies convenient. Sí, només volia rectificar el correu, que no l'havia dit bé, és xirazapatistapv,
de País Valencià, @raisap.net. Gira zapatista PB, @raisap.net. Exacte. Si a partir d'ahí, per ficar-se en contacte amb la xarxa. Poden contactar amb nosaltres i ja mirem de quina manera integrem. I sí que m'agradaria, només per acabar, fer menció, perquè avui també és un dia molt significatiu a Mèxic. Ahir i abans d'ahir ha fet 15 anys de les tortures sexuals practicades a dones en l'operatiu d'Atenco. Tot i que les dones d'Atenco van guanyar a la Cort Interamericana de Drets Humans, van guanyar i van aconseguir una sentència pionera de reconeixement de tortures sexuals durant operatius militars i policials, 15 anys després continuen, tot i tindre la sentència en la mà, continuen sense acomplir-se aquella reparació pública que se demanava. I una abraçada molt forta per a elles, que són tot un exemple de resistència. Molt bé. Ferrandis, tu vols afegir alguna cosa més? Bueno, en principi, tornar a convidar a totes les persones i a tots els col·lectius que creguen que poden sumar a esta xarxa, a que participen, i bueno, ens veurem, les rebrem i intentarem donar-los tot el suport possible. Per tant, altra vegada tornar a convidar les persones que participen. Doncs molt bé, i sabeu que compteu amb Ràdio Clara per difondre qualsevol cosa al voltant d'esta xarxa i d'altres informacions i lluites que tingueu. Una abraçada. Una abraçada, gràcies. Salut. Lliure Directe, Ràdio Clara. Jo aprofito també per acomiadar-me ja fins demà. Parlàvem ara amb Ruth Moyano, companya de l'Assemblea de Solidaritat amb Mèxic, i amb Juan Ramon Ferrandis, secretari d'Acció Social de CGT del País Valencià i Múrcia, integrants tots d'esta xarxa solidària, Gira per la Vida. Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara. Contra el poder que nos enseña solo aquella mitad, contra el poder de las verdades, dorades, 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 dorades.